vás, amigo. Sí. Si podem anar així, els dos, ja va la camareta, què farem? Retallarem el que més veig que... Ai, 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 ai. Tenim el contrallum, però bueno, així l'amigo càmera. Si fa caloreta i també és pesadeta, eh? Sí, sí. No tinc res ja, el cos. Han passat tots com una bala. Bueno, s'ha acabat, eh?